Per la prevenció del suïcidi, aquestes iniciatives són molt importants perquè arribin a la ciutadania. És que totes les persones de carrer, de gent que pots creuar-te en el teu veïnatge o qualsevol persona, que sentin el que és el patiment emocional, que moltes vegades ho té por de comunicar a l'altre, no? El parlar, l'escoltar el que pot passar a la ment d'un altre i que potser no ens havíem enterat, canvia la percepció perquè tothom podem ser una persona activa per la prevenció del suïcidi. Per això actes com aquests i campanyes com aquestes són vitals. Per ajudar una persona que pot estar en una situació límit o que pot estar verbalitzant, que no pot més, és molt important validar el seu dolor. No dir-li que és una tonteria, que això de seguida se't passarà, no diguis tonteries. No, perquè el dolor és una percepció subjectiva, són els seus pensaments. I, sobretot, oferir-li els recursos on pot demanar ajuda. Moltes vegades aquestes persones se sentirien més confortables explicant el que li passa amb un tercer, amb una persona que no li conegui de res, per por a que no sigui jutjat. I aquests telèfons, el 061 o altres telèfons que puguin haver-hi, ajuden en aquest aspecte, que les persones es puguin obrir i es puguin explicar el seu patiment sense tenir por al judici moral o social del que està patint o està pensant en aquells moments. Per això són tan importants aquests telèfons.